com estem convençuts i tenim esperança de que un altre partit socialista és possible, un altre partit al servei de la ciutadania i amb la ciutadania, per això estem ací i esperem i desitgem que molta més altra gent pugui estar. Únicament dir-vos que defensem una ràdio, televisió pública, en valencià i de qualitat, per a que puga arreplegar la identitat d'un poble, per a que puga garantir els drets de la ciutadania. Heu sentit una retafila de noms estranys per a molts de vosaltres, que ha llegit Carles, són grups valencians de música que als valencians ens impedís escoltar-los, conèixer-los i estimar-los i que siguen viables. Ixa radiotelevisió valenciana, no sé si podríem plantejar que un compromís com a Esperança Socialista, que en aquest lloc tan important puga fer-se un concert d'aquesta gent i que Radiotelevisió Valenciana puga retransmetre des del Melic del País Valencià. Per tant, això seria un bon signe. Res més, dir que el sector industrial audiovisual també dependís de radiotelevisió i està passant en moments molt complicats, el 3-4% del PIB valencià, que a més, la pluralitat, la diversitat, una radiotelevisió democràtica és essencial per a construir la nostra identitat i la nostra nova socialdemocràcia, la nova situació d'un horitzó d'esperança valencià. Per tant, fem una crida entre tots a canviar este partit, crear-li un nou partit per al servei d'aquesta ciutadania i amb la ciutadania. Moltes gràcies.